Bona nit, gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. El que passa que jo ho faré molt malament, perquè he arribat aquí que devien ser les 8 i anar pujant aquí a la plaça, he començat a parlar amb gent. I llavors ens van dir, tu el que has de fer avui és parlar de municipals, perquè no és municipals. I ha vingut un altre i m'ha dit, tu el que has de parlar és d'Europa, perquè estàs a Europa i això no és molt. I ha vingut un altre i m'ha dit, has de parlar molt d'economia, perquè clar, si és econòmica. I llavors ha vingut un altre i m'ha dit, no, el que has de fer és parlar d'història, perquè tu, clar, ets un historiador i per... Clar, doncs un m'ha dit, bueno, parla però no t'enrotllis, com fa sempre. I l'altre m'ha dit, tu parla i fot-li, no t'estiguis, que... Per tant, no sé què haig de dir, no sé quantes hores haig de parlar, no sé quin tema és el més important. Per tant, segur que ho faré malament, però tot i així intento fer alguna reflexió. Que intenti ajuntar-ho tot, no sé com quedarà. La primera reflexió és que això de la política és molt dur i és molt desagraït i és molt pesat i és molt fred i és molt solitari. Jo entenc perfectament el que deien els vostres companys d'aquí, de la solitud de l'oposició, quan no ets un sol regidor. Nosaltres, el meu poble, Sant Vicenç dels Horts, també hi ha hagut èpoques que hem sigut un sol regidor. I aquell és un consistori de 21 regidors i la majoria absoluta, per tant, són 11, i nosaltres només en teníem un. I dels 21 regidors n'hi havia 20 a l'equip de govern i un a l'oposició. I és molt dur. Perquè l'equip de govern teníem a tothom. Teníem Iniciativa, Socialistes, Convergència, el PP i un d'Esquerra de l'oposició. I es fa llarg, i es fa dur, i és difícil, i molt sovint doncs, el que tu dius ho menystenen i procuren deixar-te sempre en una posició difícil, etc. En aquella època, els nostres companys, que els hi va tocar de fer de regidor, aquell primer de la legislatura i a la segona, etc., doncs sovint ens demanaven que anéssim als plens, que els hi féssim companyia, que quan parlaven volien poder mirar a la cara d'un dels nostres i buscar una certa complicitat i un somriure, perquè estar sol és molt pesat, i és molt difícil, i es fa molt llarg, i això té un punt de cruel. La gent sovint t'apreta, la majoria de les persones reclamen coses, però després els hi costa molt comprometre's. Hi ha un personatge d'una novel·la catalana que diu la gent sempre fa diferent de tothom. I això en política passa molt. La gent, tothom es queixa, però ningú després s'hi vol comprometre gaire. I per tant és bo que intentem comprometre'ns-hi. Especialment nosaltres, que adoptem sempre una posició difícil. Nosaltres som gent molt ambiciosa. Som gent que ens plantegem reptes gegantins, enormes. Poso un exemple, un d'ells la independència del nostre país. És evident que fa molt de temps i segles que hi batallem, que l'intentem recuperar i que encara no ens hem sortit. Deu ser que és una mica difícil. És una mica difícil perquè costa molt construir consensos i perquè a vegades quan hem tingut consensos les circumstàncies en les quals ens trobàvem, aquí introdueixo la de la història i així faig un tema de la història, les circumstàncies en les quals ens trobàvem doncs ho feien impossible. I per tant, doncs molt sovint nosaltres adoptem posicions que són difícils de defensar en el sentit de que com que són molt ambicioses, com que són molt atrevides, com que són molt valentes, molt agosarades, com que volen transformar el món, etc., doncs costa portar-les a terme. I atès que costa portar-les a terme, després a vegades són decebedores i ens cansem pel camí. És normal. Això però també ens honora, perquè només els que són molt valents, només els que s'estimen molt a la seva gent, els que s'estimen molt als seus pobles, al seu país, als seus veïns, als seus ciutadans, a les seves famílies, són capaços d'assumir aquest rol, d'assumir aquest paper tan desagraït i tan solitari, aquest paper tan difícil. I per tant, està bé que ens ajudem els uns als altres, perquè els objectius que ens plantegem són servir a alts ideals de llibertat, de justícia, i segur que paguen la pena de ser servits. I en el camí d'intentar conquerir-los, nosaltres reivindiquem la nostra dignitat, reivindiquem els nostres drets, ens fem forts, ens fem grans, madurem, aprenem. I si aquest aprenentatge és compartit, doncs molt millor. D'experiències d'aquest tipus n'hem tingut moltes, malauradament.
i ens costa molt aprendre les lliçons de la història. Potser perquè no en sabem gaire, potser perquè ens l'han amagat, potser perquè ens costa assumir que les coses a vegades són més difícils del que voldríem, perquè és evident que nosaltres ho voldríem tot i que ho voldríem ja. Poso un exemple de caràcter històric, perquè m'han dit, recorda que avui és 23 de febrer i per tant hauries de fer alguna referència al 23 de febrer i per tant ara intentem posar. Clar, nosaltres som un país que el 1714 va perdre les seves llibertats, les seves institucions, les seves constitucions, etc. etc. I durant el segle XVIII vam sobreviure com vam poder. Sovint també recordant els temps passats, recordant les llibertats perdudes, intentant-les reclamar, i cada vegada en sabem més de coses que com es mantenia l'esperit, com es mantenia el caliu de les nostres aspiracions nacionals, de la nostra set de llibertat, etc. etc. Però també és veritat que sovint ens van dir, o al començar el segle XIX, ens van dir, escolta, els catalans tenim molta raó d'estar enfadats i d'estar tristos i de voler marxar i de voler recuperar les vostres llibertats, però penseu que el problema l'heu tingut perquè a Espanya hi havia una monarquia absoluta. I per tant, el problema no és que estéssiu a Espanya, per tant, no cal que marxeu enlloc, el problema és que era una monarquia absoluta. Però ara farem una monarquia constitucional. I en aquesta monarquia constitucional, doncs, si ho trobareu molt bé, estareu molt còmodes, i estareu molt feliços, i estareu molt espanyols, i estareu encantats dels espanyols. I el fotut és que nosaltres, molts de nosaltres, la immensa majoria de la nostra gent, s'ho va creure. I vam sortir a lluitar i a donar la nostra sang per una Espanya constitucional, i vam fer la guerra del francès, i amb Espanya constitucional hi estàvem fatal. I ens tractaven molt malament. I per tant, vam començar una altra vegada a reivindicar les nostres llibertats perdudes, i llavors van venir uns i ens van dir, no, el problema que teniu vosaltres no és Espanya, per tant, res de recuperar les llibertats perdudes. El problema és que era una monarquia constitucional moderada. Però si ara fem una monarquia constitucional progressista, estareu molt bé, perquè els progressistes som gent que tenim molt de talent i per tant estareu molt contents. O sigui, nosaltres, la immensa majoria dels nostres, s'ho van creure i van sortir, i Barcelona va ser bombardejada el 1842 i el 1843 i no sé quantes coses més, però vam fer una monarquia constitucional progressista. Fatal. Ens tractaven fatal, fatal. I llavors vam començar a dir, escolta, potser hauríem de marxar. Llavors vam venir nosaltres i vam dir, el problema no és Espanya, el problema és que era una monarquia constitucional progressista, però ara el que farem és una república democràtica, la primera república. Nosaltres vam sortir al carrer, vam donar la nostra sang per proclamar aquella república, etc. Fatal, una altra vegada, fatal. I per tant, les lliçons de la història ens costen d'aprendre, perquè hi ha un element en comú en totes aquestes aventures que vam fer. I és que a Espanya no hi estem gaire bé, perquè no ens hi estimen, perquè no ens hi volen. I a vegades arribar a aquesta conclusió costa. I nosaltres batallem des de molta feblesa. Batallem sovint amb poques armes, amb poques eines, amb poca representació institucional, amb poc poder econòmic. I la batalla es fa dura, i es fa llarga, i pel camí ens cansem. I en canvi, els altres, molt sovint, disposen de molts recursos financers, econòmics, polítics, militars, i quan no ho poden resoldre a través de la política, ho resolen a través de l'economia, i quan no ho poden resoldre a través de l'economia, ho resolen a través d'un cop d'estat.